que hi ha persones, xiquets o xiquetes, que sobretot en els banys, quan van als banys, que creuen que no es veu ningú, fan un mal ús d'aquestes instal·lacions. Aleshores, davant d'aquest problema, què penseu? Com penseu els delegats que podem col·laborar per a que tot millori? Que feu així. Per què? Perquè el bany no hi ha fills. Perquè el bany està brut i fa molt dolor. Perquè som molts i és molt pecat en bany. Mireu, en patis on més paperets hem ficat. Sí, però recordeu que les mestres de pràctiques ja ens van dir que ens tenen fet alguna cosa sobre els patis. Totes les propostes eren bones, però la gent ha votat els balls perquè és el que més ens fa falta. El que més vots ha tingut. Aleshores, acceptem el repte de que anem a canviar els banys? Sí. I quin nom penseu que li podríem posar al nostre repte? Els nostres banys? Millorem els banys del Rosario, vos sembla bé a tots? Sí. Doncs anem a millorar els banys del Rosario? Sí! Perquè els dissenys consells per a vosaltres què vol dir aquesta paraula? No sé si sabeu anglès. Jo us pregunte que si heu pensat com fer-ho arribar als altres companys del col·le. Perquè és que quan sempre que anem, a millor no n'hi ha i no tenim que aguantar. O a millor sí que hi ha, però està per voltar-la. A vosaltres què preferiu? Dispensador o rotllo? Dispensador o rotllo per al bany? Dispensador. Per què? Mireia, per favor, ens pots ajudar a ficar musiqueta una canció que estem fent per a aquesta Sí, per supost, us ajudaré. Dels alumnes de cinquè. Bon dia, som els alumnes de cinquè. Així utilitzem les normes d'ús dels banys que van ser aprovades per el Consell de Delegats. Encara falta alguna cosa. Si veieu que algú no complís les normes o que no funciona alguna cosa, ens el dieu. Sí que estàveu al bany, eh? Sí, és que ara ja és fills. Ara ja s'està millor així. I és més bonic. Creus que així no s'esperaran més escoles de bany? Sí. Jo crec que sí. Sí que us agraden els balls? Sí, pot. Han acabat molt xulos. A tots els de Rosario. Dels alumnes de cinquè.